Aquest dilluns 25 de juny, sobre 10:45 de la nit, es va originar un incendi al carrer Espígol de l'urbanització Vanessa Park de l'Hospitalet de l'Infant. Es van cremar 150 metres quadrats de matoll sobreabrat i fins al lloc dels fets s'hi va desplaçar una dotació dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Les causes apunten a un possible petard tirat a la zona. L'incendi es va aconseguir sufocar sobre 10:15 de la nit, segons ens han informat des del Parc de Bombers de l'Hospitalet de l'Infant.